Últim matí de desfilades en la València Fashion Week. Fa només uns moments hem conegut les propostes de 3 joves talents. Els dissenyadors de l'anomenada Zona B, entre les seues idees, volums amples tenyits de blau, propostes futuristes en plàstic i siluetes lleugeres per a les dones més femenines. 3 dissenyadors amb 3 estils diferents que s'han deixat conèixer a l'Àgora de la Ciutat de les Arts i les Ciències. Com han vist, la d'avui és una jornada dedicada a les propostes més arriscades. A l'Àgora de la Ciutat de les Arts i les Ciències està Empar Soriano per a contar-nos les últimes novetats en la recta final de la València Fashion Week. Empar. Sí, tercer dia de la València Fashion Week, dia de les propostes més avantguardistes, com heu dit. Avui el protagonista ha sigut la zona D, és a dir, la passarel·la no oficial. Hem pogut veure aquests dissenys més avantguardistes i podem valorar també com a protagonistes avui els homes. Ha sigut en esta jornada, la tercera jornada, la que hem vist per fi models masculins desfilant en propostes com la dels dissenyadors Andrés Besora o la de Guillermo del Mar. Ara la passarel·la es prepara per a les desfilades d'esta vesprada i és el torn, el moviment s'ha desplaçat a backstage, a lo que es considera és camerins, com este en el que estem, en el vestuari de José Andrés Mompó, del dissenyador José Andrés Mompó, on fan les proves de vestuari, o el que es coneix com a fitting, de les models que després desfilaran esta vesprada. Estem veient una proposta de talls arquitectònics i contrastos de color. Els dissenys de José Andrés Mompó es veuran esta vesprada a partir de les 9 i un poquet abans serà el moment dels lliuraments dels premis d'esta edició de la València Fashion Week. Coneixerem quina és la col·lecció més valorada enguany. Estarem molt atents. Esta roba s'inspira en una història de ficció, un assassinat a l'illa de Formentera. Tenim aquest conjunt que hem intentat unificar el món rural amb el que seria les espardenyes. És un aristòcrata que arriba a l'illa i es produeix un assassinat. I ella seria com l'al·legoria principal de la mort, que té la sang que li està caient. La passarel·la valenciana dedica el dia d'avui als dissenyadors emergents que competeixen amb propostes molt avantguardistes. L'Àgora és un gresol d'idees on cap fins i tot una col·lecció solidària amb els afectats per la sida. Los jóvenes son los que tienen que poder hacer locuras, sobre todo al principio de su carrera. Luego ya se encargarán de convertirse en comerciales o más comerciales. La creativitat envolta la passarel·la i atrau tot un pelegrinatge de joves valors. He hecho ya cosas con ideas de corsetería y cosas que sacaron ayer y la verdad es que sí, me gustó mucho. I mentre arriba la següent desfilada, uns gaudeixen d'una exposició fotogràfica i altres es preparen per a debutar i complir el seu somni.